Nosaltres vam apostar per un model de negoci de tecnologia, tecnologies d'informació i telecomunicacions amb el model de software as a service, és a dir, intentem comercialitzar solucions de la mà de clients de tal manera que aquests no hagin de ser sotmesos a unes llicències o a uns costos fixes, sinó que puguin gaudir del servei en el moment en què ho necessiten i donar-se de baixa en el moment en què ja no el necessiten. Pel que hem tingut darrerament el reconeixement en premis és per TamTam, que és un control de presència molt senzill utilitzant trucades perdudes. La sorpresa va ser que no hi havia ningú que ho fes de la manera que nosaltres orientàvem, trobant-nos en un mercat sense competència, cosa que va ser una gran sorpresa, però a partir de llavors és innovar, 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 fins a tal punt que en 2 anys ja hem fet, tenim una patent ja registrada a l'Oficina Espanyola de Patents i estem ja amb la segona patent. I en la mateixa línia disposem de productes molt específics de sanitaris, perdona. En concret tenim un sistema d'història clínica per internet, de manera que col·lectius de metges que treballen agrupadament per donar un servei a un pacient puguin disposar de tota la informació d'aquest pacient en un entorn segur i intercanviar dades respectant absolutament totes les normatives de protecció de dades que a nivell mèdic són molt importants, amb el mateix servei, software as a service. Al principi havíem fet una sèrie d'idees dintre un pla de negoci, de comunicació, de participació en esdeveniments, d'inversions a webs i tota una sèrie d'eines per accedir a, bueno, una sèrie de canals per accedir al mercat. Finalment el que ens ha passat és que és el boca a orella, un client satisfet crida un altre i el boca a orella és el que ens està funcionant de millor manera, perquè el fet és que en vez d'anar nosaltres al mercat és el mercat el que ens està trucant per treballar i això ha sigut, de moment és el que ens està donant la força que ara mateix estem tenint.